L'Ajuntament amplia el parc públic d'habitatges arran d'un conveni amb la Societat de Gestió d'Actius Procedents de la Reestructuració Bancària, la Sareb. Les dues parts han signat aquest dimecres al matí la cessió d'una quinzena de pisos que es destinaran a habitatge social. La cessió té una vigència de 4 anys prorrogables anualment i es podran posar a disposició de la ciutadania en un termini màxim d'entre 3 i 6 mesos. L'alcalde David Bote i la regidora d'Habitatge Saray Martínez han formalitzat l'acord avui virtualment amb el director de Sostenibilitat de la Sareb, Gaspar González Palenzuela. Totes dues parts han expressat el compromís de donar continuïtat a la relació que ha començat amb aquest acord. Sobre la taula hi ha entre una trentena i una cinquantena d'immobles en el perímetre de Mataró que podrien ser susceptibles d'anar-se incorporant al parc públic d'habitatges en virtut d'aquest conveni. També es contempla que l'Ajuntament pugui adquirir alguns d'aquests habitatges. El que signem avui és el primer conveni que formalitzem amb la Societat de Gestió d'Actius Procedents de la Reestructuració Bancària, més coneguda com la Sareb. Aquest conveni té un compromís o una vigència de 4 anys, prorrogable 4 anys més, i sobretot el més important, el que preveu és la cessió d'ús de fruit d'un primer paquet de 15 habitatges que desitjo que en un futur o en un present siguin molts més, ¿no? Es el inicio de la colaboración. Se firma con una primera entrega de un número de viviendas determinado, pero estamos convencidos, estamos seguros que es solo el principio, que tenemos camino por recorrer, que tenemos espacio para crecer y que las vías de colaboración, tanto en Habitatge como en cualquier otra vía de colaboración que entendamos puede ser satisfactorio para programas de corte social con la ciudad de Mataró, pues nos marca cuál es el camino y cuáles deben ser las líneas maestras en las que debemos actuar. La regidoria d'habitatges marca com un eix bàsic la protecció del dret i accés a l'habitatge, prioritat també del Pla de Mandat 2019-2023. En aquesta línia es treballa amb diferents accions, com són el programa Lloguem, que compta amb fons europeus, la posada en marxa dels procediments d'infraccions en matèria d'habitatge, entre altres. L'alcalde David Bote ha assenyalat que el conveni d'avui és una de les eines per facilitar l'accés a l'habitatge als mataronins, però afirma que no és l'única. També ha destacat la importància que altres administracions s'impliquin en aquesta causa. Una eina més per lluitar contra les dificultats d'accés a l'habitatge que pateixen certs col·lectius de la nostra ciutat, joves, famílies vulnerables, persones grans amb pocs recursos, famílies monoparentals normalment encapçalades per dones, però que no és, com deia, una eina exclusiva o no ha de ser l'única eina ni de les administracions locals com l'Ajuntament de Mataró, ni tampoc que siguem els únics que treballem amb aquest objectiu, amb la voluntat d'ajudar que els veïns i les veïnes tinguin una vida digna. La Sareb rebrà a canvi d'aquesta cessió una contraprestació fixa mensual per cadascun dels habitatges. Segons la Sareb, aquests diners es destinen principalment a fer front a les despeses de les assegurances i les quotes de la comunitat. Pel que fa a l'Ajuntament, assumirà els càrrecs de la gestió dels habitatges, així com el seu manteniment ordinari, posada al dia dels habitatges i pagament de l'IBI, entre d'altres.